La reina d'Anglaterra ha fet aquest diumenge a les 8 del vespre el 5è discurs d'excepcionalitat del seu regnat. Des del primer moment ha volgut llançar un missatge d'optimisme, però ha començat amb un agraïment als treballadors de la sanitat. L'inici del discurs ha estat parlant del temps disruptiu que viu el país i que ha portat patiment a alguns, dificultats financeres a molts i canvis enormes en el dia a dia per a tothom. Elisabet II ha apel·lat a l'esperit nacional com una expressió del present, de la solidaritat entre la ciutadania i de l'orgull de resistir l'envestida com a nació. Together we are tackling this disease. And I want to reassure you Junts estem that if we lluitant remain contra aquesta united and malaltia resolute, i si ens mantenim then we will units overcome i it. determinats, el superarem. I En hope els in anys the que years vindran, to come, tothom podrà everyone will sentir-se be able to orgullós take de pride com in vam how they respondre a responded aquest to this repte challenge. i els que vinguin després And sabran those who que els come after britànics us d'aquesta will say generació the Britons són of tan this forts generation com were as qualsevol strong altre. as any. Els The atributs de attributes l'autodisciplina, of la self-discipline, determinació i el of sentiment de quiet, good human pertinença resolve, han and a caracteritzat fellow aquest feeling país. still characterize this country. Ha acabat el discurs assegurant que es triomfarà, perquè tornin dies millors i ha tancat el discurs amb una referència a una proclama popular durant la Segona Guerra Mundial, We'll Meet Again. La reina ha llançat un missatge d'optimisme amb paraules d'ànim i posant en valor l'esforç que està fent la ciutadania.